Què tal? Benvinguts. Seguim aquí, Sant Cugat de Galdons. Cucufate, en castellà. Cucufate. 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 Que dius, què collons ha passat entremig, entre Cugat i Cucufate? És com quan veus un chihuahua o un San Bernardo, dius, què collons hi ha passant al llop? Perquè tots venen del llop, no? Què collons es va xuscar al llop? Perquè n'hi diguin gos a tot, no? Va ser en Cugat, però devia esquillotar tot. El Xavier Cugat, el va dir personatge, Xavier, eh? No? M'ho he pensat, eh? Aquest també feien la batuta tant com podia, eh? Aquest també donaria per molt, eh? Sí, sobretot no, jo que no en sé gaire, doncs com menys en sap d'una cosa, més ho dono de parlar, eh? Sí. Perquè sí, la gent que en sap de molt només xerra quan se li pregunta. Sí, perquè no necessàriament Exacte. Has de saber de tot. No, home, no, avui en dia, eh? No. S'ha de saber de tot, sí, però sense saber-ho. Però per una qüestió interior de gust, de dir, ser de moltes coses, però per viure en el món modern, com menys saps, millor. Ara, com que econòmicament les teles van totes com van, si t'hi fixes, tot són tertúlies. Tot. Tertúlies tot, de 4 hores, tot. Que com que... foten allà 4 tios a xerrar, que els paguen el viatge i els hi donen 100 eurillos per cada sortida que foten, i 4 hores de programa, i un cos. I ja està, ja està. I tots són espavilats, perquè a més en aquelles taules, que no és la taula de diàleg, no. Però em sembla, es parla de tot i no es diu res. No es diu res, no es diu res. Bueno, i suposo que és com aquests programes que eren acadèmies de música, això, l'important és que hi hagi manifestació emocional. O sigui, no, per tant, no és l'aparentatge, ni l'important és que hi hagi pollastre i Cristo, i s'insultin. Hi ha aquests personatges subhumínics com el Roncero, aquest tipus de gent així, que són incendiaris, aquest tipus de gent que van allà a fotre cisanya. No sé com es diu cisanya en català. Però cisanya, cisània. Doncs que dius, no, l'important no és la veritat de les coses, l'important és que hi hagi ambient i merder i que el Rizzo vagi de cul a veure qui insulta aquí, i aquesta és la història, així de trist. Problemes petits que ningú se n'assabentaria, on fem una muntanya temps enrere, bueno, fa algunes setmanes enrere, tot el tema era el PP de Madrid. Exacte. Tot el PP, Ayuso contra Casado, Casado contra Ayuso. Sí. Tots. I a la tele d'aquí, no dedicant-hi hores, també, perquè... a parlar d'aquest tema. L'altre dia se me'n fot. L'altre dia pensava, no, però escolta una cosa, escolta, no siguis tan dolent, escolta una cosa, és que potser aquí no s'ha barallat ningú, eh? Ah, sí. Què vols dir, que és un muntatge tot plegat? No, vull dir que retransmeten la gent que es baralla. Aquí som molt agermanats tots, no ens barallem mai, que no? Mai per res. Mai per res. Per això, vull dir, no hi ha res a retransmetre. Per això no es retransmeten. Un dia vaig veure que per TV3 feien la volta ciclista a Burgos. Sí. Vaig pensar, hosti, diguem si fan la volta ciclista a Ulan Bator, que és la capital de Mongòlia, que també m'interessa molt, que van fer una rotonda nova allà a l'entrada, que hi ha costat una benzinera, que era vinguda de Platanés, que acaba la plaça Major, que ara precisaríem unes arcades a sota. Vaig a veure si sortirà això. I al final no... Jo no m'agrada criticar la nostra televisió, ja. Perquè és nostra, perquè la paguem entre ara, tots. Ara. Però Déu-n'hi-do, eh? Últimament, jolín. Sí, noi. TVO quasi més millor ja, eh? Però vols dir que si sortís gent que sapigués de coses no seria molt més avorrit tu? Què vols que fotim? Programes sobre... No, és que no, la gent no se la miraria després. Un programa cultural, l'audiència zero, no? Clar, audiència zero, clar. Per exemple, sí, la gent es mira aquell programa, com es diu, Telecinco, o First Day, o Antena 3. No? Sí, això també està molt bé, posar-hi noms estrangers, eh? Perquè sí. Primera cita no, però First Dates sí. Primeres cites, exacte, que dius, o això sí. O l'altre d'aquella de les tardes que fan... Allò que jo quan el veig penso... Aquell, sí, jo quan sí, veig no, això del Sálvame, com conya es digui, penso, per què proven medicaments amb rates i micos a ventir aquesta penya? Que mare de Déu, senyor, que proven... No poder dir que els trobaria a faltar. Però no sé, ningú, no sé. Ningú s'ho mira, això, eh? Ningú. Com nosaltres, ningú s'ho mira. Quan tothom coneix el programa... porten 25 anys fent-ho, i avui dia es mira les audiències. Per tant, bé, deu algú altre s'ho mira. Jo diria que sí. No tots ens mirem els reportatges de TV2. No, jo diria que no. No. No, jo miro TV2, que fan uns reportatges molt macos, o el National Geographic, queda molt maco. I els redes, també els tenies tots gravats, sí, els redes, aquell de senyor que va traspassar, no? Però... A casa miro el canal de pesca. Jara i Sedal? Sí. Jara i Sedal, em sembla que és el programa més antic de la tele, em sembla, Jara i Sedal, perquè clar, rius n'hi han hagut sempre, no? Llavors sí. No ho sé, o, jo... O el de l'Hurtado, saber... També, llegar, aquest senyor que és una franquícia, és com el... L'altre dia li van dir que va fer 65 anys, jo penso que va jubilar mai. No, aquest senyor és com, deu ser com allò del guerrero de l'antifaz, que anàvem passant de pares a fills, no se sabia quan hi havia el clic, no. Que sí? És una franquícia, sí. No sé. Sí. Jo quan em vas dir per fer un programa així de... i parlar de coses i parlar de temes, vaig pensar, ja l'està cagant, no parlem de temes, si parlem de temes avorrirem. L'altre dia un em va dir que el feia massa curt. Massa curt? Jo vaig dir, no, és que si el fessin més llarg no s'ho miraria ningú. Massa curt, això també ho deia
Saddam Hussein també deia això, massa curt, massa curt, i mira com el van acabar, pobra gent. Bueno, jo ja em començo a carregar això, eh? Bueno, res, avui hem canviat d'ubicació, una macrogranja, això també s'ha posat de moda. Al final no hem parlat de res, les macrogranges. No. Ho fem en el següent. Sí, i si no, doncs ja... I si no, jo què sé. I això no se mira ningú. Ah. Va, som-hi.